ben del replanc, e pren la surso dins dels prats, le ret Del Turi. Del Turi. no, mia macca, il del Turi, le ret del Turi, oh. El ret del Turi, e el ret que ven passar, que va als entonadors. No, le ret del Turi. E a poi dins dels prats hi ha un pou de surses. L'estiu dic ni conya puc espiar, ma l'hivern hi ha un rec express també, que surt al punt. I le ret del prat per allà, aquelli surses hi avevo tot l'hivern, e ara se són perdudes. Ma n'hi havia uno 15 de surses dins dels prats. I a poi se n'anava als entonadors. Les entonadors és al costat de les escumelles. Hi ha el prat, i a poi fa com un traus aquí. I llavors, el rec se'n va quedar dins. Han fet un fullo que el rec anava a l'escala sortiu. Alla era més colorit, de part. E veieu que les entonadors se van cap a l'escala. Voilà.